Hola, bona tarda Catalunya. Hem acabat la cinquena etapa i avui mirarem de no explicar-vos el fet de la cursa. Ha anat una etapa, ha sigut dura, l'han pogut fer, amunt, avall, avall, amunt, però bueno, al final avui el que us explicarem una mica també són les sensacions, no, que al llarg de la cursa anem tenint. No? Quan comencem, pues, és tot, fa molta il·lusió, però també hi ha molta por a no poder-ho acabar. I tot i així, avui estem a la cinquena, que queden dues, i la veritat és que fa una mica de respecte, perquè ens costa molt arribar fins aquí, i són molts factors que hi entren per poder estar aquí. La veritat és que ara només de pensar-ho, hòstia, nen, fa una mica de cosa, no? Sí. Bueno, més que res, les caigudes, la bici, perquè surts, potser agafes la primera baixada, són pistes amples, s'escorre molt, i trobes algú que s'ha caigut i dius, hòstia, potser tallo una mica, perquè costa molt arribar fins aquí, són molts dies que portem patint, són moltes hores d'entrenament, i ara per una caiguda als penúltims, a l'últim o últim dia, costa molt. Llavors, bueno, una mica aquest és el tema, no? Com sempre, pues, hòstia, és agrair a tothom que ens ha confiat en nosaltres, sponsors, amics, tota la gent que família, esteu... tothom, tots els que ens esteu ajudant. Que ens esteu ajudant, i hòstia, però la veritat és que ho portes dintre i tot, no? I, bueno, ens veiem. I també dic que és un monstre. Sí. No és un monstre de la bicicleta, que també ho és, però si no per lo que ens ajuda i a l'equip que fem, no? Penso que és... Som un bon equip. Sí, no? Sí. Bueno, i també l'important és també dir gràcies, que sense ell, gràcies al nostre manager, no farien res, que ens porta l'aigua freda, ens recull, ens tanca les tendes, ens porta, ens cuida, ens mima, és ell. És ell. Sense ell no seria el mateix. Moltes gràcies al team manager. Gràcies.